Avui en dia, la necessitat a les organitzacions és més l'agilitat que l'eficiència. No vol dir això que hem de deixar de ser eficients. I les ocupacions que requereixen creativitat, que requereixen tot això que deia el René, estan pujant i s'està polaritzant molt el món del treball. Si m'haig de fer una llista de coses que necessito de persones que surten de la universitat, segurament m'equivocaré. I m'equivocaré ara i segurament d'aquí 2 anys també. Però sí que hi ha una cosa que jo crec que necessitem, i necessitem per tots, i és l'única cosa que diré sobre el que necessitem, i és passió. S'està produint una situació força estranya. A l'administració hi ha molt de talent que està treballant, però alhora estem en una situació estranya perquè fa uns anys que no podem fer oferta pública d'ocupació. Per tant, no poden incorporar-se a l'administració nous treballadors perquè la llei de pressupostos de l'Estat ho prohibeix explícitament. Què significa això? Doncs que gent que surt preparada, molt ben preparada a les universitats, gent molt talentosa, no té accés ni possibilitat d'accés a l'administració per treballar moltes vegades en projectes molt potents. Hem d'aconseguir que la societat entengui que el que estem formant és l'enginyer del segle XXI. És aquella persona que abans era l'enginyer, típicament l'enginyer industrial, està devenint cap a l'enginyer digital, l'enginyer TIC, diguem-li com vulguem. Però és el que necessita tota empresa en aquests moments. El que hem de fer és fer enginyers molt flexibles i que tinguin aquesta capacitat d'adaptar-se. Nosaltres, ara, en aquests moments, estem discutint amb un seguit d'empreses perquè ens plantegin el projecte que al setembre han de resoldre els nostres estudiants. I la tendència és aquesta, és fins i tot dissenyar currículums amb l'empresa i que fins i tot part de les persones de l'empresa puguin avaluar els estudiants, o sigui, no només el professor. I, per tant, aquesta integració en què aquests programes puguin estar part d'aquest programa, no només a les pràctiques al final de les carreres, que jo penso que això està molt bé, però clar, és una pràctica puntual que es fa al final, sinó durant tot el procés, pugui estar integrat d'una manera molt més significativa, molt més situada, això és important. Que a vegades hi ha aquest retret permanent de que el sector acadèmic i el sector d'empresa estan ullats, jo crec que ens heu il·luminat de que comença a veure, es comença a canviar. Amb l'Agustí li comentava, home, hi ha una part positiva que a vegades la crisi obliga i fa de la necessitat virtut i per tant les universitats s'estan veient obligades a tindre que també cercar aquells recursos. Barcelona, quan estem parlant que ha estat una ciutat productiva i ho és, vol dir que el que vol dir és que també té aquesta capacitat de generar aquest talent i aquesta capacitat de producció, de crear activitat, que d'alguna forma s'ensambla i crea aquesta sinergia.